Més de 160 delegats i delegades d'ESO i postobligatori començaven avui una jornada de delegada i delegats d'Olot especial. La trobada, pensada per aportar eines per a la vida als representants de la classe, compleix 20 anys. Que hem estat molts dies treballant en aquesta jornada i la nostra intenció és que avui surti tot com esperem. La jornada va començar amb l'objectiu de que des de la comissió d'alumnes es fes alguna cosa més que no fos només la celebració de Sant Tomàs. Amb aquella comissió d'ara fa 17 anys que vam fer el canvi d'un model a l'altre, vam començar a introduir els tallers formatius i aquest model l'hem anat seguint al llarg d'aquests darrers anys. La 20a jornada de delegades i delegats, que és organitzada pels propis estudiants, ha incorporat novetats. Enguany, la conferència inaugural l'ha pronunciat una dona, la gestora cultural Tena Busquets, directora del reconegut Festival de Dansa Sismògraf, que ha costat als estudiants eines, frases cèlebres i consells perquè aprenguin de l'experiència. Mai havia vingut cap dona i llavors vam apostar per la Tena, ja que és de la comarca, és local i ha fet moltes coses per la ciutat. Moltes vegades no donem importància a allò que fan la gent que tens més propera i resulta que la Tena Busquets, que és la dona que hem convidat aquest any a fer-nos la xerrada inaugural, una persona amb sensibilitat molt alta vers la cultura i vers els joves, com acostar la cultura als joves, doncs la vam convidar. I aquest any tenim un taller nou que es diu Què ets capaç de fer, que és per, diguéssim, de conscienciar la gent de que res és impossible i que tots, doncs, bàsicament, treballant i esforçant-se podem arribar a fer moltes coses. Jo crec que cada any pots treure coses noves, no tant com a delegat, també com a personal. Pots aprendre per anar per la vida, perquè aprendre a parlar en públic no només és com a feina de delegat, sinó també et serveix efectivament per tota la vida. I altres capacitats que potser tu sol no series capaç de trobar, però amb l'ajuda d'aquestes jornades ets capaç d'aprendre-les. Crec que això també els serveix per tota la vida, perquè és el que els deia abans, sempre és necessari que en qualsevol col·lectiu hi hagi gent que vulgui estar davant, hi hagi gent que estigui disposada a treballar pel col·lectiu, i això és el que fan els delegats. Per tant, felicitar molt a la gent de l'IMI, a la gent que va pensar fa 20 anys que això seria una bona iniciativa. L'Institut Municipal d'Educació i Joventut d'Olot valora els beneficis educatius de la jornada i preveu que la Comissió d'Estudiants d'Olot segueixi organitzant-la molts anys més.